Si diuen que la vaga ara ja ha arribat Però quina vaga m'estàs contant? de ses parleres de Manacor. Conta-m'ho, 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 reina. I d'això, reina, que les parleres d'aquí, de Manacor, varen protagonitzar la primera vaga completament femenina de tota Mallorca. Alguns diuen que va ser la primera de l'estat, però les gallegues se me'l varen adelantar. 1902, Hugo Hoytsch, 5 anys d'alemany. Op, a aquesta fàbrica de perles artificials, aprofitant que havia arribat fa poc el tren i l'electricitat a Manacor. Poc després de començar, 75 dones de 700 que feien feina varen fer vaga per demanar sous més justos. Abans no teníem els drets que tenim ara, i fer vaga els hi va costar a qualcunes el lloc de feina. I d'així, estimada, se varen quedar open to work. I és que tota aquesta moguda que t'han contat serveix com a precedent de la història sindical i obrera de Mallorca. Un altre exemple va ser la vaga que varen organitzar 7 anys després per poder cobrar 90 cèntims. I tu me diràs, pues quina de sou és aquesta? I jo te diré, totes arreu del món. Però és que abans en cobraven 80. A on són els drets laborals? I a tu? T'has explotat el teu quefe?